En un món cada vegada més globalitzat, interconnectat i multicultural, és important que els professionals del treball social i l'educació social tinguin l'oportunitat de viure experiències acadèmiques en altres països. Per això, la Facultat d'Educació Social i Treball Social Pere Tarrés de la Universitat Ramon Llull compta amb diferents programes de mobilitat internacional per a estudiants de grau i de postgrau. Que és fer un semestre dels estudis a una universitat o una entitat a diferents països del món amb què tenim conveni. Des del vicedeganat, nosaltres fem tota la, ocupem de la preparació, informació prèvia, i llavors també fem un seguiment molt proper durant tota la mobilitat. Acompanyem els estudiants i llavors a la tornada també fem un tancament i una avaluació d'aquesta mobilitat per conèixer quin impacte ha tingut tant a nivell d'estudis com a nivell vital, perquè acaba sent una experiència que canvia la vida. La Facultat d'Educació Social i Treball Social Pere Tarrés de la Universitat Ramon Llull promou diferents accions de mobilitat internacional i té convenis amb universitats i entitats socials de tot el món. Fer pràctiques semiprofessionals en organitzacions i entitats a nivell internacional és una vivència enriquidora a nivell personal, cultural i vital. I es tracta, a més, d'una experiència que aporta un valor afegit i internacional al currículum acadèmic i professional. Y lo de conocer a gente nueva me costaba un poco, entonces también fui un poco en plan reto en ese sentido y la verdad es que fue una pasada, porque realmente todo el mundo va ahí con las mismas ganas de conocer a la gente y salir de ahí superando todo. Yo creo que es genial, que poder anar a un altre lloc, estar tu sol, al teu rotllo, doncs diguem-ne que t'aporta molt per ser molt independent, per poder conèixer els teus propis gustos, també conèixer tu mateix, els teus límits. Bueno, he trobat la meva parella a Noruega, per tant, molt bona, però també molta autoestima. He guanyat molta autoestima i confiança en mi mateixa de poder moure'm pel món, de viatjar sola i gaudir-ho sense pors. Va ser una experiència molt guai, a mi m'agrada molt, vaig disfrutar molt i he après, crec que molt també. Vaig marxar plorant perquè tenia uns nervis, un neguit, i vaig tornar plorant perquè no volia marxar. Jo fui a Lituània, estuve allí 4 mesos. Jo vaig anar a Argentina, a Buenos Aires. Vaig fer dues mobilitats, primer a Carolina del Nord, Estats Units, després me'n vaig anar a Noruega, un altre semestre. Jo vaig anar a Carolina del Nord, que està aquí, i al final ens vam decantar per Suècia. Recomendaria l'experiència totalmente, la verdad es que sí. Me parece que todo el que tenga la oportunidad debería probarlo porque es una pasada. Que si pogués ho repetiria. Que realment és una oportunitat que et canvia i t'ajuda molt a comprendre l'altre, i això és bàsic en la nostra professió. Evidentment que la recomanaria, o sigui, sense cap dubte, que endavant i que tot sortirà bé, segur, segur. I ho recomanaria 100%, que no es posin barreres i que ho provin tot, i és algú que ja tens a la motxilla. Millorar el currículum, practicar idiomes, conèixer una altra cultura, aprendre a adaptar-se als canvis, descobrir-se a un mateix. Sigui quina sigui la teva motivació, viure una mobilitat internacional acadèmica contribuirà a la teva formació i t'ajudarà a créixer.